El govern de la Diputació de València encara és una incògnita i de moment no es sap si va continuar l'esquerra o, per el contrari, va estar al capdavant del govern provincial la dreta. Jorge Rodríguez, l'alcalde d'Ontinyent, és el que té la clau, concretament el seu partit té la clau per a saber quin va ser el pròxim govern de la Diputació de València. Ahir, Rodríguez va anunciar que després de la investidura que es va realitzar en els diferents ajuntaments el pròxim dissabte 17 de juny, van a continuar amb aquestes negociacions, van a iniciar les negociacions amb la creació d'una comissió per a negociar el vot de la Diputació. I és que, com ha dit Jorge Rodríguez, després de la presentació de l'organigrama del seu equip de govern a Ontinyent, després de la presa de possessió dels alcaldes, es van a iniciar aquests contactes per a poder establir conversacions amb el Partit Socialista, amb el PSOE, amb Compromís o, per el contrari, amb la dreta encapçalada per el Partit Popular i també per Vox. Com diem, la formació ens uneix del vot decisiu per a formar el nou govern de la Diputació de València. Jorge Rodríguez, d'aquesta forma, ha designat a tres persones clau que van a negociar amb els diferents partits del panorama polític valencià. En este cas, a Natàlia Enguís, ella és diputada provincial de Ens Uneix i també és tinent d'alcalde. Per altra banda, també ha designat a Ricardo Gallego, que dirigís el gabinet de premsa de l'Ajuntament des de l'any 2011. I, per últim, Joan Sanchís, que va ser el primer diputat provincial d'Ens Uneix. Des del partit afirmen que aquestes persones són de màxima confiança per a Jorge Rodríguez i que van a poder negociar amb garanties el pròxim govern de la Diputació de València. També la comissió encarregada de negociar el pròxim govern i de decantar la balança, el que ja tenen clar és que volen iniciar les converses després dels plens d'investidura dels diferents ajuntaments. Encara que la decisió no està presa, també des del partit Ens Uneix han comunicat que hi ha certa desafecció cap al PSOE i també cap al Partit Popular. I és que quan va esclatar el cas Alqueria, el Partit Socialista va donar de baixa als membres del partit Ens Uneix. I també, per altra banda, el Partit Popular demanava 8 anys de càrcel per als implicats en aquest cas de corrupció que finalment ha sigut desestimat i aquestes persones han sigut absoltes, les persones que estaven implicades. Com diem, a partir del 19 de juny és quan es van a iniciar aquests contactes des del partit Ens Uneix amb les diferents formacions. També hem de dir que hi ha un empat a 15 diputats per el qual Ens Uneix té la clau per a poder conformar el pròxim govern provincial. En aquest cas, el Partit Popular ha aconseguit 13 diputats, Vox 2. Pel que fa a l'esquerra, han aconseguit un total de, el cas del PSOE, 12 diputats i Compromís 3. Per el que, com diem, Ens Uneix té la clau de govern per a conformar el pròxim govern municipal. També la decisió està presa, però per el que han comunicat també és que el partit de Jorge Rodríguez el que vol és encapçalar els interessos de la comarca de la Vall d'Albaida. També el que han afirmat és que una de les seues línies roges és que no volen entrar en un govern en el que estiga Vox, perquè no volen blanquejar, segons les seues paraules, l'extrema dreta.